tenen el conxur de la queimada, sí tenim el conxur del cremaet. És la rèplica dels valencians per a fer fugir els nostres dimonis i bruixes, perquè tots estos éssers de l'Avern no tornen mai més. Comencem. Gürtel, Saplana, Olivas i Camps, Fabra, Pitufos, Emarsa, Bancaja i Brugal, pollastres, moniatos, amics d'enganyar, aneu-vos ben lluny, tots a fer la mà. Volem que la flama encenga el comboi, volem que l'esperit siga germanor i volem que ens ajudes a tirar-vos dos rots. Cremaet a València, Carajillo a Castelló, Sant Colofó per al perfecte esmorzarot. És molt demanar que els facin als bars? Cambreret, deixa't d'excuses per falta de temps. És ben senzill, sols has de voler. Agafa un perol, tira-li ron, sucre o mel, un tros de canella i pell de llimó. Escalfa un poc, pega-li foc, remena un bon cullerot, de dalt a baix, de nord a sud, d'esquerra a dreta, amb gran convicció, fins que s'evapore quasi tot l'alcohol. El repartixes en gots, sent generós. Com sigues tacany, et diran cabró. Després el cafè, no en cal molt. Un fil serà el tanga dels de Castelló. Però qui més sap sempre exigirà que tinga 3 franges, sense barrejar. La primera, bromera. La segona, cafè. La tercera, daurada, del rom que